Bona vesprada, Montsó. Vostè el veiem cada vesprada en el trinquet. Quantes partides veu a l'any? O cada quan ve? Totes les setmanes, 3 voltes. 3 voltes al trinquet Dijous, dissabte i diumenge. Vostè quants anys té? 86. I quan va començar a jugar a la pilota? En l'any 49. I en aquesta època, contra... Jo contra un que deien Miguelito de Bellrobar, Juanito el del Casino, Antoniet de Xeresa, Comba, Ciscar, Miramar, Ortega, Què més? Carreix el de Piles, Pissarro el de Pedreguer, Sí. el Zurdo de Rafalcofer, Serapio, Coca, el Bolo, Oltra, Vidal, Malonda, Parreta, Ricardet de Xeraco, Vostè recorda alguna història de Pep el Cariño? del Rafalcofer era. Sí. Què recorda d'ella? Pues poc perquè jo era molt jovenet. Només recordo d'anomenar-lo. No, i veure-lo també. També el vas veure? Sí, però jo era molt jovenet. Quan va començar vostè a jugar a pilota? En l'any 49. Però professionalment o...? Professional, I professional. de menut jugava pel carrer i... No, pel carrer i en el trinquet del Ravalet. Del Ravalet de Rafalcofer. En la font no hi havia trinquet? No, no, no. Està Terme la Font, però és de Rafalcofer. Vostè es va dedicar professionalment a la pilota? Sí, sí, sí. Només feia que jugar a pilota. En els diversos trinquets de la Safor i de... Pues, en 22 o 23 trinquets. Molt bé. Com veu vostè la pilota actualment? La veig molt a pagar. A pagar? Sí, perquè els jugadors no ixen, és que el jornal que cobren també no tenen molt de gust de jugar, perquè està el futbol, està el tennis, i la pilota pues, està mal pagar perquè els trinquets són menuts. No és igual que en el País Basco, que paguen les entrades molt cares i els jugadors cobren molt. I així pues, no poden pagar més. Quina diferència veu de la pilota de la teua època a avui en dia? Pues, Com són els jugadors? en la nostra època, molts trinquets traiem falta 4. Falta el 4. I la pilota pesava 30 grams, 28, ara en pesa 50. I trauen lliure. Ara nosaltres jugàvem en betetes, la pilota no pesava molt, però avui no podies jugar així, de cap de manera. Què trobes a faltar de la teua època, de la pilota de la teua època? Moltes coses, però ja t'has fet major, ja la majoria de voltes no te'n recordes ja ni com jugaves. Vostè d'on treu l'energia per a vindre tots els dies al trinquet? Ai, que m'agrada la pilota. I tinc que vindre hasta que no puga. Vostè segueix la pilota actualment, els pilotaris. Quins són els pilotaris que més li agraden? Està Moltó, està Jan i poc més. Perquè és que antes hi havia molt pilotaris i molt bons. Abans es podia viure millor de la pilota. 40 voltes millor que ara. En la teva època, Jo l'any 56 ja cobrava 2.000 pessetes. Ara avui cobren pues, 100 euros, però és que antes en 2.000 pessetes era ric. I avui en 100 euros no pots anar a casa. dels jovens, qui és el que més li agrada? Dels jovens, dels pilotaris D'avui en dia, dels que apunten maneres. Moltó. I de més jovenets, Pues hi ha dos xicos d'Oliva que ho fan prou bé, i este de Xeraco, Vicent, i l'altre és Badenes, que m'agrada molt, molt. què és el que més li agrada de la pilota valenciana? El que més m'agrada, Què més? el
ser pilota m'agrada tota la classe. Quin és el colp que millor feia vostè de jove, quan era pilotari? Vol de braç, i a l'esquerra, pues, la raspava prou bé. Vostè és esquerrà No, sóc dret, però en l'esquerra la jugava molt. i el bot de braç. Ara, jo quan jugava, este trinquet era curt per mi. Curt, vostè era un home de força. Sí, arreu la tirava a dalt, arreu. I en la teua època, el màxim rival que tenies... Siscar i Malonda, però Malonda i jo moren 9 anys de diferència. I el de Miramar era un gran jugador. Salvador de Miramar. Estava en Dona de Xeresa, molt jugador. Moltíssim, però curt. I Comba també jugava molt. Ortega, Ortega, Llopis, I a Vicente Cremades, el blanquet, el retorn, també el vas conèixer? prou, perquè nosaltres teníem la llengüeta llarga i ell sempre estava xiquet. Sí, De Bellreguard qui estava? estava Miguelito i quan era el del casino. Miguel de Vicari, és Miguelito? Miguel de Vicari és de Rafelcofer. Que va faltar és el que té el Y aparte estaba Carles, que no era de sí. Carles de Piles. Y para como bien, pero con su poca. Antes hi havia grans jugadors, avui també, però l'època d'antes... Antes jugaban a Rayes. A Rayes Y en jugava... Betis, en Rayes. Sí. Yo no lo he dicho hermano. Antes jugaban a Rayes. Y después va a traer eso para reparar que era. Yo para mí va a ser un jugador. ¿Qué va a hacer? Para mí, ¿Qué te agrada el jugar a Rayes? Pues sí, no. A mi a ratlles. Per què? El joc de ratlles que té? El joc de ratlles estàs traguent i si veus que no el va bé, si el contrari l'erra, tu la deixes ratlla, el fan vali 15 i te'n vas al resto. Igualment, si estàs al resto i no ho ve bé, si l'erra el companyero, el contrari, la deixa ratlla te'n vas del trau. En la vostra època, així només es jugava a raspall Sí. i a llargues, Allargues molt poquet, Raspall y perdón corto. però molt poquet. A Gandia, Día perdón corto y raspall. a Bellrobart, així Bellrobart poc, en Oliva tampoc, Allargues no por mundo. en Villalonga tampoc, en Rafelcofer tampoc, Ni Tavernes. només jugava en Gandia, a l'aire. Els altres trinquets, tots a raspall. moltes gràcies i... Esperem seguir veient. Sí. Molt bé. Gràcies a vosaltres.